Atena, la deessa grega filla de Metis i Zeus, va ensenyar moltes arts i instruments a la humanitat. El cultiu de l'olivera, l'arada, la roda, afilar i teixir i l'artesania ceràmica. Plena de qualitats, destra en l'estratègia bèl·lica i equilibrada en els judicis, simbolitza la saviesa, la democràcia i la llibertat. Atenea és el nom que es va escollir per a la col·lecció d'assaigs sobre estudis de dones, gènere i feminismes en llengua catalana que Carol Editors va engegar el 2005. Ha publicat 20 llibres i la dirigeix Montserrat Duc, catedràtica d'Història Contemporània de la URB. És l'única col·lecció editorial feminista que hi ha a Catalunya i de les poques de l'estat espanyol. L'editorial tarragonina, amb Alfred Arol al capdavant, ha complert 24 anys amb 1.400 títols publicats. Arola va néixer fa 24 anys, o sigui, l'any que ve farem 25 anys, o sigui, que ja fa força temps per veure una mica el treball que hem arribat a fer. Arola neix amb la voluntat de donar veu a tota l'activitat sociocultural que es genera al Camp de Tarragona, al Camp de Tarragona, a les Terres de l'Ebre, o més ben dit, a la proximitat nostra, la gent que fa coses tant de creació com d'estudi, com d'assaig, com d'inquietud, no? Perquè fins aleshores hi havia un editorial que es deia El Mèdul, que va fer molt bona feina, però en aquells moments ja pràcticament ja no editava res. I per tant nosaltres vam fer una mica de relleu. Per donar aquesta visió tan global i tan generalista, vam estructurar la sortida de l'editorial amb diferents col·leccions. Per poder entrar dins el mercat de Barcelona, per dir-ho d'una manera, també hi ha tres o quatre col·leccions que tenen una visió més de país, més nacional, i ara la col·lecció de teatre, mal m'està dir-ho a mi, però crec que és el referent amb l'edició teatral de Catalunya, no? I a part del teatre teníem les excursions, les fèiem a través de Rafael López Monné, que jo crec que és un geògraf que realment ens ha ensenyat molt dels nostres espais, dels camins i de les excursions. I la tercera línia, que no era local, va ser l'Atenea, que era una col·lecció de gènere que per mi va ser molt interessant començar, bé, començar de la mà de la Montse Duc, perquè lògicament ella és la gran batalladora del tema. La col·lecció Atenea presenta obres diverses de gran qualitat, d'alta divulgació científica, monografies i col·lectives de caràcter interdisciplinari de l'àrea d'Humanitats i Ciències Socials. S'hi han tractat temes d'història, sociologia, assaig, biografies, dietaris, art, política i literatura. Algunes són tesis doctorals, d'altres, resultats de projectes de recerca o síntesis de seminaris. La major part de les investigacions s'han fet a la Universitat Rovira i Virgili. Des del 2013, les obres es coediten amb publicacions URB, que d'aquesta manera compleix amb la finalitat de difondre el coneixement. El Consell Editorial està format per Anna Bringas, de la Universitat de Vigo, Laura Guidi, de la Universitat de Nàpols, Mònica Moreno, de la Universitat d'Alacant, Montserrat Palau, de la Universitat Rovira i Virgili, Maya Zobko, de la Universitat de Zadar, i Mary Nash, de la Universitat de Barcelona. De fet, la història de les dones i del gènere comença als anys 80, més o menys, del segle passat, amb l'impuls dels Women's Studies americans, i a poc a poc algunes recercaires en el camp de ciències socials i humanes ens vinculem a aquesta línia de treball, perquè implica no tan sols una qüestió contributiva, de dir, les dones hi eren, quantes dones hi havia, no n'hi ha prou amb això, sinó que amb l'aparició del concepte de la categoria de gènere es tracta d'alguna manera de l'aparició d'un altre paradigma d'interpretació de la societat en el present des de la sociologia, en el passat des de la història, historiografia. La categoria de gènere
és tan important en l'estudi de les societats humanes com ho és el de raça o el de classe. Són factors que ens permeten entendre la dinàmica d'una societat, els elements de discriminació, etc. A mi em fa molt de goig veure com llegeixes qualsevol article, text d'Arenal, de Women's and History, etc., de revistes de referents, i citen les nostres publicacions. Hi pot haver una tramesa individual de la persona autora, o bé hi pot haver una mentoria, és a dir, alguna persona que ha estat en un tribunal d'una tesi doctoral o d'un treball de final de grau o un treball de final de màster i que pensa que aquell original val la pena que sigui difós, no? que sigui publicat. Aleshores, la dinàmica és, el consell editorial comenta la rellevància del tema, però sobretot el paper rellevant és de les persones avaluadores. Són dues persones, sota l'anonimat, que fan un contrast i que donen escrit, tenim una plantilla, donen per escrit la seva opinió sobre l'obra. Quatre obres poden ser una mostra per conèixer la col·lecció. El darrer llibre publicat és Doblement oblidades, les dones espanyoles i la seva col·laboració en l'esforç de guerra de les Brigades Internacionals, d'Anna Sospedra, que va rebre el premi Maria Elena Maseras. L'autora, tortosina, graduada en Història a la URB, va fer el treball de fi de grau sobre aquest tema i és professora de secundària a Barcelona. El llibre Doblement oblidades dona a conèixer la història de les dones espanyoles que van col·laborar amb les Brigades Internacionals durant la Guerra Civil Espanyola, un tema que havia estat totalment oblidat per la historiografia tradicional de la guerra. Per donar veu a totes aquestes dones espanyoles, he seguit un mètode d'estudi que s'ha basat en l'estudi de la documentació de les Brigades Internacionals, un arxiu que es custodia actualment a Moscou, però que està totalment digitalitzat i que està disponible en línia. I a més, també van ser molt útils totes les memòries i autobiografies de diferents brigadistes que recordaven aquestes dones espanyoles i la seva tasca. En total, s'ha pogut recollir la identitat de 310 dones espanyoles, tot i que la recerca no va ser gens fàcil perquè la informació era molt escassa i estava molt disseminada. Aquestes dones espanyoles van tenir un paper importantíssim en l'àmbit sanitari, en la cura infantil, en les tasques de neteja, tasques administratives, periodístiques, de traducció i tasques culturals i solidàries. L'obra El maig de les dones, el moviment feminista a Catalunya durant la transició, l'ha escrita Meritxell Ferrer, nascuda al Pla de Santa Maria. És part de la seva tesi doctoral i premi ex aequo Maria Elena Maseras. Col·labora amb el grup de recerca Ideologies i Societat en la Catalunya Contemporània, ISOCAC, de la URB, i treballa com a tècnica de cultura i igualtat a l'Ajuntament de Mont-roig. Crec que el llibre el que porta és una visió plural i de context del que va ser i va significar el moviment feminista a Catalunya durant la transició democràtica. A partir del que signifiquen les Jornades Catalanes de la Dona, que és la gran trobada que es fa a Barcelona al maig del 76, es comença a impulsar tot el moviment. Sí que és veritat que ja existien moltes associacions i entitats que havien treballat en l'antifranquisme, però el maig del 76 és com el gran revulsiu, de quin sorgeixen les principals reivindicacions que marcaran l'agenda política de la transició pel que fa als drets de les dones, i també neixen els principals grups que articularan tot aquest moviment. Crec que és important tenir en compte que les dones som i hem estat subjectes actius de la història i que es visibilitzin aquests estudis és important, sobretot també en llengua catalana. Maria Àngels Francesc va elaborar la primera tesi doctoral en català i la primera a l'estat espanyol sobre l'escriptora Montserrat Roig. L'autora, nascuda a Alcoi, és professora de literatura catalana contemporània a la Universitat d'Alacant. El seu llibre es titula Literatura i feminisme, l'hora violeta, de Montserrat Roig. El que m'interessava era revisar la dimensió pública de l'escriptora Montserrat Roig com a intel·lectual i com a activista del feminisme, tant a través de seus assajos i articles periodístics com de manera més subtil i més tamisada a través de la seva obra de ficció. Justament aquest llibre revisa aquesta dimensió
de la obra de ficció de Montserrat Ras des de la perspectiva de la crítica literària feminista. El que faig és centrar-me, penso que L'hora violeta és la novel·la que millor manifesta les contradiccions, les ànsies d'alliberament que implica el moviment feminista en els anys 70, però per això em vaig plantejar que calia primer revisar les obres anteriors, les tres que precedeixen L'hora violeta, perquè considere que en aquesta novel·la conflueix doncs, tota la reflexió, tota la passió, tota l'estima de Montserrat Roig per el moviment d'alliberament de les dones i també al mateix temps tots els dubtes, totes les renúncies i totes les contradiccions que això implica. Per tant, faig una anàlisi literària, explore temàtica, personatges, els arguments i també, diríem, l'art de la seducció a través de les paraules que ella efectua a través d'aquestes pàgines. Mireia Ros, llicenciada en Ciències Polítiques i de l'Administració per la Universitat Autònoma de Barcelona, es va doctorar a la Universitat Rovira i Virgili. El llibre que firma, titulat Dones del moviment republicà irlandès, Her Majesty's Armagh Prison 1971-1982, és fruit de la seva tesi doctoral, que va ser mereixedora del Premi Exequo Maria Elena Maseras. Ara treballa de professora de secundària. Jo vaig escollir aquest tema perquè sempre havia estat interessada en el conflicte irlandès i de casualitat, estant a Belfast, vaig coincidir amb la presentació d'un llibre de dones que havien estat a la presó i havien escrit el seu propi llibre explicant les seves històries i vaig percebre que hi havia una història doncs, molt potent al darrere i vaig decidir investigar-ho. La metodologia va ser principalment a través de les fonts de memòria oral. Va ser molt complicat perquè en un primer moment, malgrat havien acceptat fer-me l'entrevista, quan els enviava el contingut de la mateixa, no em contestaven els correus i no vaig tenir accés. Vaig haver d'estar molt de temps viatjant a la comunitat perquè finalment doncs, una dona accedís a respondre'm a l'entrevista, llavors jo crec que entre elles s'ho van anar explicant i va ser més fàcil respondre aquesta entrevista. I el paper de les dones en el moviment republicà irlandès al final va ser un paper protagonista, com el de les dones en la història, protagonista doncs, en la lluita armada, protagonistes en la lluita al carrer i protagonistes també en la lluita a les presons. Atenea està a punt de créixer amb dues obres més. Un estudi sobre les dones i les epigrafies romanes de Tarragona, a càrrec de Teresa Buey, i un altre que analitza la revista Companya, editada durant la Guerra Civil, que ha escrit Júlia Quadrat. La col·lecció feminista d'Arol Editors, que rep la distinció Maria Antònia Ferrer 2022, treballa doncs amb la URB en la transferència del coneixement d'estudis sobre les dones, gènere i feminismes. Aquesta és, precisament, una de les funcions de la Unitat d'Igualtat de la Universitat: promoure i afavorir la formació i la recerca específiques en aquests camps.